Com ens afecten a nivell anímic aquesta evolució o aquest increment i baixada d'hormones? Moltes vegades la típica frase o el típic mite de... Tenen la regla, no? Sí, sí, exacte, és perquè tens la regla, no? És com no, és biologia, o sigui, és una cosa que està provada. Durant el nostre cicle, com que hi ha un augment de diferents hormones, doncs hi ha moments on ens sentim més cansades, agotades físicament, irritables, amb més facilitat per plorar, que sol ser la fase menstrual, perquè hi ha una baixada d'hormones. A la fase fol·licular, que hi ha un pic, ens sentim amb més energia, estem amb més ganes de fer coses. Després tenim el moment de l'ovulació, que és el moment en el qual també ens sentim amb més desig, perquè és el moment com que ens sentim més energètiques, ens sentim potser més guapes, ens sentim... Saps? És el procés aquest. I després tenim la fase lútea, que també, com que les hormones tornen a baixar per menstruar, també pot ser que ens sentim més cansades, menys concentrades.